Primer de tot, agraïu-vos la invitació. La veritat és que em fa força il·lusió estar aquí. 20 anys després, 20 anys de començar el doctorat, la bona notícia és que 20 anys després tinc alguna cosa a dir, se'm convida, no? La mala notícia és que han passat 20 anys. M'he tingut que esperar 20 anys que em convidi, no? Com diu el Carles, som bons amics, i jo a ell i al Jacint sobretot li agraeixo que van ser els primers que em van pagar un salari digne. Per tant, els estimaré molt tota la vida. Dit això, l'enfoc una miqueta que se m'ha exposat que havia de fer era un enfoc molt pràctic, que és al final un cas pràctic de transparència real al nostre país i tal com l'entenc l'experiència que he tingut de gestionar un procés de canvi. I dic un procés de canvi perquè la transparència, si l'entenem de veritat, i amb això remeto un article del Carles, una entrevista que li van fer a Gestores Públicos, que em sembla que era molt atinat, de fet ho van fer circular una mica per Sagesa, aquest article, perquè deia veritats com a punys. No? Una de les coses és hem d'acceptar que la nostra administració pública no té en el seu ADN institucional la transparència, no la té ni l'ha tingut. Tenim organitzacions, administracions públiques del segle XIX amb societats del segle XXI. El silenci administratiu és un bon exemple, però només cal passejar-se per un despatx de la Generalitat de Catalunya i si parlem de l'AGE ja directament ens catapulta al segle XVII, ja no al XIX, per entendre que qualsevol introducció de transparència és un procés directiu, i m'agradaria subratllar per la part que m'ha tocat, directiu de gestió del canvi. Per què dic directiu? Perquè ja que se m'ha convidat a explicar una experiència concreta, aquí veieu un dels datasets que podreu trobar al magnífic portal de l'Ajuntament de Gavà, i ara puc dir magnífic perquè ja no treballo allà. Aquest portal, aquest dataset és un dataset que no trobareu a cap altra institució pública de l'Estat espanyol, perquè és la comptabilitat en temps real de l'Ajuntament de Gavà. Aquí estan totes les factures. En el moment en què entren al sistema, surten per la pantalla. Ja en parlarem després, en tot cas, però n'estic especialment orgullós d'aquest dataset perquè té els tres principis de la transparència. Un, informa i dona capacitat amb l'eina aquesta, aquest portal tecnològic, que qualsevol pot fer les seves explotacions sense que l'Ajuntament les hagi precuinat. Això és transparència, això és confiança, però al mateix temps és eficiència, perquè jo no necessito ningú al telèfon contestant-li al proveïdor quan trigarà a cobrar aquella factura perquè està aquí. Sí. Si anarem la cultura al proveïdor de vostè no pateixi, és transparent, vostè sabrà quan cobra perquè la comptabilitat està en obert, perquè al final és comptabilitat pública. Pública. Moltes vegades a les meves organitzacions quan la gent posa les mans al cap i diu el meu salari el sabrà tothom? No, el del teu lloc. Jo, però és que el meu lloc és un innominal, sóc jo. Sí, el sabrà tothom. Si no vols que el sàpiga, treballa al sector privat i allà no ho sabrà ningú. El sector públic, el teu salari és conegut i el meu el primer. I el més criticat, per cert, normalment, pel fet de ser directiu. Insistint en el tema de que és un procés de gestió del canvi, sobretot en els nostres marcs institucionals on l'ADN de la transparència no hi és ni a nivell polític ni a nivell funcionarial, hauria de quedar molt clar que el polític no és l'únic que es defensa contra la transparència. Fa poc vaig llegir un article a Harvard Business Review sobre quins col·lectius es resistien més a la gestió de dades, que al final és transparència, gestió per dades, per resultats. Un dels col·lectius que curiosament es resisteix més en una empresa, i estem parlant d'empreses, no d'administracions públiques, és aquells que estan convençuts i que tothom els reconeix que ho fan bé. Aquells no volen transparència. Per què? Perquè la transparència, en tot cas, el que pot arribar a fer és a demostrar que no ho fan tan bé. I són els principals que s'oposen a que hi hagi transparència, perquè tothom ja els hi reconeix que ho fan bé, perquè ho han de dir. Per tant, gestió del canvi, per tant, és compromís de l'alta direcció. O sigui, no me vale que el projecte de transparència recaigui a la taula del secretari, o a la taula del jurista, o a la taula del cap de gabinet, que és molt sovint el que està passant en el nostre país. En la línia del que diu el Carles, confonem transparència amb portals de dades, amb PDFs infumables, amb una sèrie d'indicadors irta, mirta, tirta, que si els compleixes ja és transparent. Bueno, el temps ens ha dit que hi havia ajuntaments on aquests indicadors estaven al 100%
i transparents no ho eren gaire. Per tant, transparència és un projecte molt més ampli que va a l'ADN de la institució, que no soluciona una pàgina web. És un driver directiu, és a dir, si tenim realment directius a l'organització és més fàcil que aquella organització sigui transparent. Per què? Perquè tots els que creiem que una direcció està feta per millorar una organització, l'organització que millora és la que és transparent. La que no és transparent no millora mai perquè no mesura res. I això ens condueix a la comptabilitat i control de gestió. Per mi transparència també és control de gestió. Al final és control de gestió. Les administracions públiques cada vegada s'han de mesurar més, s'han de legitimar més per resultats i per generació de confiança i per tant la transparència forma part d'un corpus de valors. A mi no m'agrada parlar de valors. Cada vegada estic més convençut, sens dubte. Jo vinc una mica de la tradició institucional, però crec que amb les institucions sols no n'hi ha prou, perquè tu crea un disseny institucional perfecte amb un entorn, per dir alguna cosa, si us heu llegit el llibre de Kapuscinski, Ébano sobre Àfrica, tu allà fas el millor disseny institucional possible i al final el que aconsegueixes és el compadreo i no nos vamos a hacer daño. Per tant, hi ha una part que no m'agradaria dir de valors, si de comportaments, i per què no dic valors? Perquè no vull ser confós amb aquells que durant tants anys ens han parlat de valors i es veu que a l'hora de veritat no en tenien tants. Per tant, cada vegada que jo sento la paraula valors, i em perdonareu que sigui una mica provocador, com deia Milan Astray, echo mano a la pistola, perquè em fa una mica, o a la cartera, perquè em fa una miqueta de por la gent que parla només de valors. Per tant, evidentment les persones importen, les institucions són importants i un equilibri entre uns perfils directius, que entenc que dintre del perfil directiu una de les competències és la voluntat de mesurar, de ser transparent i que hi hagi accountability, perquè el directiu entén que la responsabilitat sense autonomia en realitat no és fer de directiu, moltes vegades és fer de mamporrero, no de directiu, però el directiu de veritat vol autonomia i responsabilitat. Intentaré ser una mica provocador perquè ja que està el Carles de moderador, algú ha de fer el seu paper. Dit això, avui en dia la transparència com a problema ja tecnològic o resolució de problema tecnològic ja no és un problema. Avui en dia la transparència està en tots els àmbits de la nostra societat. Existeix el Big Data, existeix el Data, existeixen els sensors, existeixen eines molt potents de visualització com la que permet aquest portal. És una qüestió de voluntat. I no diria voluntat política, jo afirmaria voluntat política i voluntat directiva. És un procés dur, llarg, amb molt poques satisfaccions, que pot tenir molts costos pel camí, perquè ser el primer sempre és complicat, és assumir part d'aquests costos, però les organitzacions que aconsegueixen ser transparents, estic convençut que no només milloren en l'engagement del ciutadà, client, etcètera, etcètera, sinó que són millors institucions, perquè el que no es mesura no existeix. I al final transparència per mi és control de gestió. Els teus accionistes, al final el teu CEO no és una persona determinada, és un col·lectiu que ha de tindre dret a accedir als resultats del teu dia a dia. Per tant, un indicador de que no ho tenim a l'ADN institucional és quan un polític important del país confon transparència amb xafarderia. I diu que això de saber quants cotxes oficials és xafardeig. Bueno, algo no funciona quan un polític d'un alt rang comenta en públic que això de la transparència és xafarderia. Quin perill tenim ara amb la moda aquesta de la transparència? Sé que vau tindre una mesa sobre responsabilitat social corporativa, doncs la transparència pot acabar sent com la responsabilitat social corporativa, que fa uns anys en parlava molt, tothom feia memòries de responsabilitat social corporativa, hi havia consultors que es dedicaven a la responsabilitat social corporativa que segurament s'han reciclat i ara són consultors de transparència. I algun dia es reciclaran en consultors del Big Data o del que sigui. Per tant, insisteixo, és un procés directiu de gestió del canvi i per arribar a una pàgina web com aquesta s'ha d'insistir, s'ha de treballar molt amb l'equip i s'ha d'inocular la cultura de l'orientació als resultats dintre de la institució. No només política, sinó també funcionarial. Els funcionaris venen de la tradició, això també ho ha dit molt bé el Víctor. Jo, que sóc d'origen sociològic de lletres,
penso que una cosa que ens marca és el tipus d'evolució de l'estat que hem tingut. Nosaltres hem tingut un estat que ha evolucionat de l'autoritarisme o de l'antic règim a l'estat liberal, per tant encara és el ciutadà el que ha de rendir comptes a l'administració. En els entorns anglosaxons on neix de la revolució liberal i el que ha de demostrar que ho fa bé, perquè si no la ciutadania té dret a rebel·lar-se contra l'Estat, un dret que no crec que tinguem reconegut nosaltres avui en dia, no podem ni votar en un referèndum si volem ser català o espanyol, per provocar, ho dic això per provocar, perquè si no... doncs tenim tradicions culturals diferents. Per tant, resumint, jo diria, perdonem si al final he estat una mica caòtic, la idea és, per arribar a això, s'ha de gestionar el canvi i assumir riscos. I per assumir riscos, un s'ha de creure realment d'alguna manera que això té un valor per tots, per l'organització primer, pel ciutadà, que és per qui treballes, sovint ens oblidem, no? Posem el foc en els grups d'interès, en els polítics, en l'equilibri, no tant el foc en el ciutadà, que segurament no t'ho agrairà tampoc, eh? És una tasca poc agraïda la de la transparència, però forma part del job description, no? Escolti, la transparència se demostra dia a dia, no perquè haga un portal i cuelga allí los indicadores IRTA i això, l'estat d'execució del pressupost que no hi ha Déu que l'entengui. En canvi tothom sap el que és una factura, tothom sap com es diu tal persona, quan ha facturat, etcètera, etcètera.